I moment de parlar d'història i d'art amb el José Luis Muñoz. Avui ha volgut centrar-se en un clàssic del qual us n'hem parlat moltes vegades, que és l'Anís del Mono, però sobretot centrat en l'art al voltant d'aquesta ampolla, que és una de les ampolles i dels alcohols més famosos del món. Mm-hmm. José Luis Muñoz, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Sí, de fet, avui no parlarem en realitat d'una obra d'art, parlarem de moltes obres d'art, però amb un motiu únic, perquè el propi producte es converteix en obra d'art. Comencem, si voleu, ja ensenyant algunes d'aquestes imatges. Per exemple, tenim aquesta primera imatge que podeu ja posar. Mm-hmm. Companys, com... mira, que cartell, que això sí. És un dels emblemes de l'Anís del Mono. Això és una icona que a més te'l pots trobar avui, passejant per carrers, te'l pots trobar encara doncs, anunciant el propi producte i s'ha convertit en peça. De fet, tu pots comprar això com un quadre, com una peça... De fet, és una obra d'art, evidentment. És una obra d'art del cartellisme d'un moment en què s'enceta aquest producte de la comunicació, de la publicitat, a través d'aquests cartells. De fet, la història de l'Anís del Mono comença a final del segle XIX, mm-hmm. on a Badalona hi havia nombroses fàbriques. Sí, com a mínim 10 que fabricaven anissos i aquest producte. De fet, Anís del Mono fabrica molts productes, fabrica vitel, intenta fabricar cava, fabrica un munt, o xampany en aquell moment, fabrica un munt de productes. El que passa és que té un producte estrella, que no era l'única que ho feia, moltes altres ho feien, moltes altres, a més, també amb noms d'animal, perquè pensa que en una època en què potser llegir l'etiqueta hi havia gent que tenia problemes perquè no en sabia llegir, però bueno, si veia un animal era fàcil dir, doncs, jo què sé, el pajarito, l'àguila o el cangur o el mono. Bueno, el mono, que en aquest cas, com estem veient, és molt reconeixible per aquesta ampolla. Sí, de fet... Vull dir que ja no és només el nom, sinó no. Que l'ampolla marca una tendència. És un producte que, bueno, acabaràs tenint tant èxit que l'empresa deixa de fabricar tot l'altre perquè això li dona prou benefici, infinitament molt més que si es dediqués a 25 coses. Té premis internacionals en el moment, té molt bona qualitat, però és que a part, icònicament, el treball que es fa de publicitat és excel·lent. La pròpia ampolla es converteix pràcticament en superreconeixible i que fins i tot traspassarà les fronteres, no només aquí, a tot arreu, i que hi ha una història molt maca, perquè hi ha la història que més tothom coneix de que el propietari de la fàbrica compra un perfum per la seva esposa, li agrada l'ampolla i convence a la persona perquè li deixi la patent per poder fer aquest tipus de que avui no ens ho imaginem d'una altra manera. Hem vist la sala de destileria, també podem veure imatges que això no sé si són llocs on les següents són llocs on l'Anís del Mono ha arribat, això que estem veient, sí, què és? Això és un bar que no existia, que no existeix avui en dia. Això estaria al centre, és a dir, això estaria a Plaça Catalunya, estaria en Rambla Catalunya, cantonada en Rambla Catalunya. És un dels grans bars de finals de segle, principis de segle, hiperfamós, l'Alun. I què veiem? La publicitat. Es veu la publicitat d'Anís del Mono. Però si passem la següent, sí, que també és de l'època, és una fotografia antiga, però és que si anem avui, Anís del Mono continua. Aquest cartell d'Anís del Mono al carrer Roger de Llorer continua allà a la cantonada i ens el continuem trobant. Bé, com deia, a banda d'aquests anisos, hi ha d'altres. Tenim un cartell, això és un altre anís, l'anís del tigre, per exemple, que també, de fet, imita l'estètica. Imita l'estètica, però si ens fixem molt en l'etiqueta, ja hem dit que hi havia molt que eren animals, no? I aquest és el tigre. Però, curiosament, havia cert pique. De fet, l'etiqueta és un tigre menjant-se un mico, que era molt poc ballar. No va voler dissimular gens quina era la seva competència. He parlat de Vicenç Bosch, del qual també tenim fotografia, enterrat a Badalona, per cert, la tomba diu que és molt maca, jo no he anat. Sí, és maca, perquè, òbviament, era una família important de Badalona. I Vicenç Bosch comença aquesta història que lliga una mica la beguda alcohòlica amb l'art quan convoca un concurs. Sí, de fet, el propietari, la persona que estava al capdavant, era el seu germà. El que passa és que s'associen, els dos, i el seu germà morirà. I quan l'agafa la direcció de l'empresa, li dona un gir. Ell es converteix en l'alma mater del que serà l'expansió real d'Anís del Mono. Era un personatge d'aquells que tenen una visió de negoci, però no només de negoci, sinó de com vendre el negoci, que a vegades és més important que pròpiament el que és el negoci. Vicenç Bosch encarrega té la idea de fer aquest concurs l'any 1897,
Un concurs que a més estarà hiperdotat econòmicament. Hem de pensar que el 1897, 1.000 pessetes, que era el primer premi, 500, que era el segon, 200, que era el tercer, i tots els accèssits que calgui, la gent es va tornar boja. És a dir, els artistes van dir, és que aquí ens solucionen la vida, i es van presentar 162 artistes que, a més, van ser exposats al gran temple del moment, que era la Sala Parés, que encara continua existint. Que és aquesta. I que era un dels altaveus del modernisme en aquell moment. I un d'ells, el que es convertiria doncs, en el màxim exponent d'aquest cartellisme, no? En el modernisme, que és... Què ho veieu? Ramon Casas. Clar, Vicenç Bosch diu, no, mira, no farem jurat, ho decidiré jo. I això, a vegades, pinta malament. No, però va encertar però encertar molt. Però en aquest cas va passar una cosa, i és que ell li dona el primer premi a Ramon Casas, que a més va ser unànime. És a dir, tothom que anava a veure, perquè va estar 11 dies exposat a les obres, tothom deia que era la millor i les millors obres. Però ell va ser molt llest, perquè ell va dir, aquesta obra és la millor, però és que ha presentat 4 cases i 3 són les millors. Però clar, no li donaré el primer, el segon i el tercer, sinó que repartiré peixet. I agafa a altres artistes molt potents del moment i li dona el segon, que és Alexandre de Riquet, que podem veure algun d'aquestes obres. Sí, perquè tenim alguns cartells. Això és de Ramon Casas? Aquest és el que va guanyar. Aquest és el que va obtenir el primer premi. A veure, el següent que veurem... És el que va obtenir el segon. El segon premi. Aquest i el següent són els que diu... Aquest haurien de ser segon i tercer, però no li puc donar el segon i tercer. Perquè canta massa. Clar, perquè estic esborrant a tots els altres. Per tant, el que fa és, aquest li diu, sí, però és molt bo, li dono un accèssit. Com podia donar tots els que volgués, li dono un accèssit. El que havia de ser el tercer, li dono un altre accèssit. I el segon i tercer li dona altres artistes. Mira, artistes famosos. Aquest és el tercer. Aquest és el que hauria d'haver estat tercer, però li dona un accèssit. I tenim una altra imatge, pot ser? Sí? Això. Aquest és el que va quedar segon, que és Alexandre de Riquet, un dels grans autors. Perquè no es notés, li va donar el segon aquest, tot i que els millors eren els de Ramon Casas. Ara vull que em diguis, segons tu, si realment ho va encertar o no. Aquest va ser el tercer premiat. I després hi han els accèssits, no? Que a més eren tots coneguts. Tots els artistes que es van presentar i que van obtenir premis eren molt bons artistes. El que passa és que, clar, ningú va poder superar els del Ramon Casas. Anem a veure més imatges. Tu em vas explicant què és això que veurem. Aquest és el primer accèssit. Sí. Això és de Ramon Casas, també, no. Aquest és un... Ah, un altre accèssit. Exacte. Tenim una altra imatge que podem posar. El Trillo, per exemple, un dels grans artistes. Són tots preciosos, eh? Són molt macos, tots. Cap com el de Ramon Casas. Exacte. Però tot preciós. I encara en tenim un altre. I aquí veiem... Aquí vull que... Has jugat alguna vegada els 10 diferències? Els 10? O les 7 diferències? No gaire. Allò, dos imatges similars. Sí. Aquests són els que van guanyar. Aquests són els que van guanyar. Però no van ser els que es van imprimir. Perquè si ens fixem i ho comparem aquests amb els que realment es van imprimir, hi ha diferències. Fixa't en el primer que porta aquesta dona, porta el mico de la mà, però li falta alguna cosa al mico. Si li falta, fixem, no ho veig d'aquí. No té l'ampolla. Ah, no té l'ampolla, clar, no surt aquí l'ampolla enlloc. No, en el segon, per exemple, surt aquesta manola amb la copa d'anís, però falta alguna cosa. Qui li serveix l'anís? I el tercer, no surt anís del mono per enlloc. A part, la lletra no és la dels cartells. A part, no surt Badalona, que es farà hiperfamós a la ciutat gràcies a aquests cartells. Mirem com van ser els cartells definitius, que és la següent imatge. Sí. Ah. Canvia la caixa de lletra, canvia, se li afegeix l'ampolla al mico, apareix el mico servint la copa, s'afegeix el nom del mico... I saps qui ho decideix, això? Vicenç Bosch. Vicenç Bosch. Ell li diu a Casas que podem millorar encara més els... I, evidentment, Casas li fa cas. De fet, treballa, eh? Fa els seus esbossos per millorar, perquè estigui content Vicenç. M'acaba de donar 1.000 pessetes d'un primer premi i uns accèssits, el que vostè digui. De fet, un esbós, que aquest esbós que veurem ara és un esbós de Ramon Casas? Sí, és un esbós que està al Museu Abelló i que precisament és quan li diuen no, és que aquesta dona que està amb la copa d'anís algú li hauria de servir i pensem que ha de ser el mico. Doncs ho treballa com si fos una obra d'art, com si fos un quadre en si, el treballa i l'acaba posant i de fet es converteix en fins i tot jo crec que més famós
que el que va guanyar el primer. De fet, comença a fer-se tard, com sempre. Saltem la següent imatge. Anem a veure fins on ha arribat la història de Nits del Mono, perquè ens has portat una representació, ara ho veieu, d'unes obres d'art. Sí, perquè... Entenc que apareix. Sí, perquè el Nits del Mono traspassa això, es converteix en una marca hiperconeguda. El primer rètol lluminós que va haver en aquest país va ser de Nits del Mono, el segon va ser de Nits del Mono, és a dir, una marca brutal. I no només això, sinó que a més influiran els màxims exponents de l'art. Hem vist el primer de Dalí, aquests dos són de Diego Rivera. Molts dels artistes s'incorporen com Benlliure, un artista que jo crec que està massa poc valorat, per exemple. Sempre apareix l'ampolla de Nits del Mono, per dues raons. Una, per l'estètica, per el seu coneixement, però també perquè consumien aquest tipus de producte. Angelès, per exemple. Però jo, imagina't la dimensió que jo crec que tenia a Nits del Mono pel món de l'art quan Gertrude Stein, és a dir, la gran crítica d'art, la que marca una mica l'estètica del moment, diu que el cubisme va néixer quan algun dels pintors va mirar a través de l'ampolla de Nits del Mono, aquesta ampolla diamantada que deforma la realitat, i llavors Juan Gris, que és el quadre que veiem ara, o Picasso, incorporen aquesta ampolla de Nits del Mono tan icònica a les seves obres. Bé, de fet, la influència és tant que molta gent potser no s'hi ha fixat, però apareix també en algunes pel·lícules. Apareix a la literatura, a la Regenta, per exemple, apareix en el cinema, però en el cinema podríem dir, home, el cinema espanyol, doncs és normal. No, apareix a les grans obres americanes. Diguem-ne que El Padrino és una pel·lícula valorada, no? O Donnie Brasco, o apareix Abel Dujour. Mira, tenim el moment d'Abel Dujour. És Paco Rabal, oi? Sí. El que directament demana... Però mira què demana, escoltem què demana. Anem a veure-ho. Pierrot, un mono. Ay, que es muy bonita y es morena. Ay. Un mono. Un mono. Està a França, eh? No demana un anís del mono, no, demana un mono de tan conegut que era aquesta beguda, que fins i tot a França, quan algú demanava un mono, el que portava era l'anís del mono. I ha citat a Donnie Brasco, i amb això acabarem. La imatge es veu una mica com es veu, perquè no és molt bona, però sí que es veu, és el Pacino, jo no l'he vist a Donnie Brasco, però és el Pacino arribant a una taula, i en aquesta taula allà, aquí ho veieu, diguem, darrere dels nostres titulars, aquí es veu l'ampolla, vaja, no cal que ho traieu perquè es veu, s'identifica. Sí. És a dir, fixa't, fins on ha arribat a Nits del Mono. És una mica, a Nits del Mono és la nostra absenta, aquesta beguda famosa, que inspirava, diguem-ne, doncs a Nits del Mono és la nostra absenta. Hi havia un quiosc preciós aquí. No només havia un quiosc aquí, de fet... Crec que estava on està l'estació de Badalona. Al costat de l'estació, sí, per Puigcadafalch, sinó que també havia una gran, gran, gran botiga de Nits del Mono al carrer Ferran a Barcelona. Va haver vàries, que era absolutament brutal. I a més, és recomanable que, si no ho heu fet, aneu a veure la visita de Nits del Mono, perquè abans hem vist imatges de la zona de destil·leria, que manté una mica aquest esperit modernista que va impregnar una mica Vicenç Boc a tota la fàbrica. José Luis, moltes gràcies per aquest viatge artístic de Nits del Mono, perquè coneixíem la història de l'etiqueta, totes les curiositats, però vaja, aquesta part més artística no la coneixíem.